I nova jornada d'incidències pel mal temps. Avui de matí s'han cancel·lat el ferri de Baleària que fa el trajecte de Formentera a Dènia. A més, el tras mediterrani que connecta Gandia i Eivissa ha hagut de sortides de València. El que hi ha previst a la 1:30 entre Eivissa i Gandia també canvia de destinació i arribarà al port de València. A Mallorca el vent ha tombat nombrosos arbres i al port de Cala Rajada les barques de bou estan aturades pel fort onatge i amb problemes perquè hi aguantin amarrades. Els pescadors i armadors han lamentat les condicions en què es troba el port. Sembla una noche de perros perquè no tenim mai en condicions ni... És que no hi ha dret, és això. Dic que estem cansats de mirar cada temporal un any darrere l'altre, temporal d'un any darrere l'altre, i sempre cada any és pitjor. I les barques, tots són destrosses, i no voldran saber res. I el passeig que uneix aquest port de Cala Rajada amb la platja de Cala Gat també ha patit els efectes del temporal. El fort vent n'ha tomat part de les parets i ha aixecat algunes de les llambordes del terra. Plor de pedres, així és com ha quedat el passeig de Cala Gat. Els pescadors i els habitants d'aquesta població diuen que no recordaven 4 dies seguits d'aquest temporal. La fura del llevant ha arrabassat el tros del passeig de Cala Gat a l'alçada del Palau de Can Marc. Bocins de mur, pedres per enmig i ones sense aturall. Els turistes i els carretjaders no han perdut detall dels efectes del temporal. He d'anar fins a Cala Gat, està arrasat, allà hi ha una doberada. Bueno, els passeig, com si t'hi fixes, que són d'una manera natural, han aguantat bé, i els artificials són els que no han aguantat bé, no? I ara tenim el moll que van esparir bé d'arreglar el muro. El muro no molt interessa, molt interessa que mos arreglin l'entrada de la mar dins el moll. Tot un desastre, tant pel passeig i sobretot pels pescadors, que fa dies que no poden sortir. Tant de dies seguits, la veritat és que xerraven sobre els mariners, no tinc memòria de 4 dies seguits, vam passar molt malament dins el moll, i bé, esperen que comenci a mancar perquè hem estat molt preocupats, la veritat. I no veiem que les autoritats portuàries facin res per arreglar aquest tema. A la platja de Son Moll també han notat un dia més la fortalesa de les ones, si bé sense desperfectes greus.